Mira, jo, mentre fins que vaig tenir 13 anys, vivia a casa meva al poble i a penes havia sentit parlar castellà, molt poc. Sentia la ràdio, llavors encara no hi havia la televisió, i per tant el meu castellà jo l'entenia però no el parlava. I quan vaig tenir 12 anys em van posar interna a la ciutat, aquí a Barcelona. I en aquell col·legi religiós, per cert, vaig estar-hi interna 4 anys i no es podia parlar català. Jo, com que no sabia parlar el castellà, em vaig passar tot el primer curs, que ho entenia tot, però que no deia res. Jo em pensava que les monges totes eren castellanes. No em vaig sentir mai cap parlar català. I la meva sorpresa va ser el segon any que vaig sentir una de les monges que per telèfon parlava castellà. I en aquesta senyora, que es deia Teresita Baró, me'n recordo perfectament, li vaig agafar una mania tan grossa que mai més a la meva vida l'he pogut veure. Perquè jo tenia tantes dificultats amb el meu castellà que jo no podia parlar i mai em va donar la facilitat de dir tu pots parlar català, que t'entenem. Perquè cap de les meves companyes, tot dones, clar, no hi havia nois tampoc, parlaven sempre castellà. I a mi això em va fer una ràbia horrorosa. A part que, esclar, jo també ho vaig lligar amb la religió, perquè com que en aquella època, sobretot per internat, o era internat de nois o de noies, jo sempre vaig amb les noies, aquesta separació entre homes i dones a mi també em va fer molta ràbia perquè jo això no hi estava acostumada.